Si vens a mi, aquí et donaré una pastanaga, et quedaràs tranquil i jo continuaré robant tot el que es pot. Doncs hi tornem. Anar collint cames secs, insolació de les grosses. Per cert, hem trobat uns quants cames secs més. Aquí continua tronant i llampegant i aquestes coses. Aquí ha arribat la part alta de l'enclusa. Doncs res, anar collint. I recordeu, lo important és posar-se ben junts a la cadira mentre donem 10.000 milions a Bankia perquè estiguin ben amples els banquers, eh? Això que no falti, que sempre el més important. Vinga.